Escena Gran estrena el cicle de Nadons, una proposta escènica per a nens i nenes d'entre 0 i 3 anys. El cicle s'iniciarà el diumenge 17 de febrer a Mentre Sons, a la Casa de Cultura Sant Francesc, una proposta que combina la paraula i la música. Més endavant, el Teatre Auditori Campalots presentarà el Núvol Gris, Gras i Gros i la sala de concerts Nau B1 de Roca Umbert, Black Music. Els espectacles estan pensats especialment pels més petits de la casa, tant per la durada que van dels 30 als 45 minuts com pel format. Els músics estaran a la pista, o sigui que baixaran de l'escenari, els nens estaran al voltant, o sigui que serà com ara que estem aquí. Després és en format acústic, evidentment, perquè està adaptat als oïdes dels nens, i és un espectacle que també es combina el moviment. Estarem més o menys també com aquí, ho farem dins de l'escenari. Hem fet dues sessions, una a les 5 i una altra a les 6 de la tarda. I aquesta companyia, que nosaltres hem treballat molt amb ells, però ja per criatures més grans, realment és una companyia que té molta solvència i que els seus espectacles estan molt acurats, sobretot pedagògicament. Per la seva part, el Teatre Auditori de Granollers programarà dins el cicle el concert anomenat Els colors de la primavera amb l'Orquestra de Cambra de Granollers, un espectacle que es realitzarà precisament en aquest espai. Ja fa molts anys que fem els familiars el diumenge, però per tan petits, pels nadons, és l'estrena i estem molt contents, no? d'haver anat cap a baix, en lloc de cap amunt, cap als més petits, cap a aquests petits de la casa, no? Els reis de la casa. El cicle començarà el 17 de febrer i s'allargarà fins al 19 de maig. Les entrades ja es poden comprar a través del web d'Escena Gran.